el tema de la llei de mecenatge, certament, si les condicions fiscals fossin més beneficioses per a les empreses i a nivell personal, s'aconseguiria, com el cas de França, seria el més paradigmàtic, no? Millorar de forma important el pes específic del sector privat dins del mecenatge cultural, però per sobre de tot això, és una qüestió de compromís ètic en la societat. O sigui, a nivell personal i molta altra gent que conec, per descomptat sempre serà benvingut una llei de mecenatge més atractiva, però per sobre de tot el que ha de prevalèixer és el compromís ètic de retornar a la societat allò que la societat t'ha donat i que t'ha permès crear tota aquesta activitat empresarial. I per tant, hauria de prevalèixer per sobre de tota aquesta qüestió dins el teixit empresarial del país. Vivim en un context de molta immediatesa i, per tant, és molt possible que el líder polític no vegi un resultat immediat i això fa que la inversió en cultura ho trobi senzillament un malbaratament de recursos i després el que ha dit ara en Sergi, electoralisme pur. Almenys a Catalunya el que s'ha demostrat és que s'ha pogut fer productes culturals bàsicament perquè hi ha hagut una empresa sensible a aquesta qüestió i mecenes que ho han fet possible. Les empreses avui tenim un paper rellevant i transcendent amb la participació activament amb els actes de responsabilitat social o amb la cultura o de la manera que sigui. Jo crec que al final és l'empresari, és la persona, és l'individu que ha de creure, és el que ha de tenir la sensibilitat i ho ha de portar a l'ADN. Tinguis o no ajuts fiscals, has de tenir la teva pròpia dotació pressupostària, si realment hi creus. Quina és la funció primera de l'empresa? Que és crear riquesa i llocs de treball. Això no podem oblidar-ho, perquè si pensem que l'empresa només té com a fi, i no ho pensem, ajudar la cultura, ens equivocarem. Sembla com en qualsevol país anglosaxó, sobretot, per què funciona bé la filantropia i el mecenatge? Perquè l'empresa està per crear riquesa, per crear llocs de treball, per innovar, com a colofó té beneficis, i aquests beneficis els pots destinar una part d'ells a la filantropia, al mecenatge i a promoure la cultura. Aquí al nostre país i a Espanya hi ha unes grans empreses que tenen ja les seves fundacions. I després hi ha empreses mitjanes i, diguem-ne, petites que voldrien col·laborar si tenen beneficis al fet cultural, però que els hi és molt difícil, com heu dit tots, sobretot en Sergi Ferrer, per al problema que manca una llei de mecenatge o una falta d'ajuts directes. Molts de vegades ens podem veure preparats per crear algun tipus de fundació, però també hem de ser responsables que no tothom està preparat ni professionalitzat per crear una fundació. Aleshores, la creació de la fundació o les empreses també és important que sapiguem estar allà on ens toca. Si estem preparats per afrontar-ho, hi ha el compromís, hi ha la vocació i la dotació de recursos per poder-ho fer perfecte, però si no, les empreses també és important saber decidir si ja hi ha iniciatives, fundacions o administracions que estan contribuint i són fundacionalment responsables i contribueixen a la cultura, adherir-te a allò que ja funciona, que té trajectòria, que està professionalitzat i que fa les coses ben fetes. És que sense ètica no pot haver-hi ni cultura ni estètica. Vull dir que, per tant, sense ètica no anem bé. No oblidem que aquest equip respon a unes patrones i uns patrons i a uns membres del Consell de Mecenatge que ens han permès fer-ho. Per elles i per ells tot el nostre agraïment, igual que per totes les persones que setmana rere setmana ens heu estat seguint, en directe o llavors en diferit.